Proserpina, la seva versió, és molt interessant perquè no hem d'esperar fins al segle XX, com alguns estudiosos han pensat sempre, per a tindre aquesta versió feminista, feminista entre cometes, però aquesta versió que enfatitza sobretot el dolor de la pèrdua de la mare cap a la filla i de la filla cap a la mare. Ja en 1820 ella havia escrit aquesta obra, després va tindre molts problemes per a publicar-la, tot i que era la famosa autora de Frankenstein, i la va publicar en un recull d'històries i després va passar completament desapercebuda per als crítics i per als lectors fins a principi del segle XX, quan es torna a fer un altre recull de les obres de l'home i aleshores se descobreix que aquesta obra també tenia una certa importància perquè incloïa dos poemes de Shelley, del poeta, del famós poeta, i aleshores l'obra va tindre una nova publicació. Les autores del segle XX han tractat des de molts punts de vista aquest mite i autores contemporanis continuen tractant-lo perquè com a lectores estem molt acostumades a llegir sobre el mite edípic, però estem menys acostumades a llegir sobre la relació propera d'allunyania que es forma en aquesta relació materno-filial, sobretot mare i filla. Aleshores, no hem d'esperar a llegir ninguna obra del segle XX, sinó que ja tenim, a principi del segle XIX, sobre la taula, tenim ja una obra que és, com mai haguem pogut pensar, de la mateixa persona que havia escrit el clàssic universal que és Frankenstein.